La Festa Major ha arribat a Taradell i un dels actes més esperats és l'arribada al poble d'en Tocassons, un dels bandolers més coneguts de la comarca. Aquest estiu, la Festa d'en Tocassons celebra la seva 31a edició amb el gran misteri de qui serà enguany el bandoler i també amb la seguretat que la pluja no farà acte de presència com l'any passat. Així doncs, el proper divendres, el bandoler arribarà al poble al voltant de les 7 de la tarda i farà un recorregut completament nou, inèdit als altres anys. Gran part de l'acció de la festa passarà a la plaça de les Eres i a l'entorn de la Casa de la Vila, tot amb l'objectiu de fer participar més el públic i afegir girs de guió a la festa. Segons l'organització, l'entrada d'en Tocassons i el seu pas pels carrers de la vila seran menys guionitzats i més improvisats, amb la voluntat que els visitants i els espectadors participin més activament a la festa. Un any més, l'Esbart, l'agrupació sardanista, els geganters i la cobla Genisseca ajudaran a fer grossa la festa i posaran música i moviment. Un any més, l'Esbart, l'agrupació sardanista, els geganters i la cobla Genisseca ajudaran a fer grossa la festa i posaran música i moviment. Com sempre, la festa acabarà als jardins de Can Costa. Aquest any, des de la comissió de la festa d'en Tocassons, han engegat dos concursos previs a la festa per fer-la més participada. Una porra d'en Tocassons on cadascú pot dir el seu candidat o candidata i qui guanyi s'emportarà una part de la recaptació d'aquest concurs i també el concurs de corrandes, on tothom pot enviar dues estrofes de quatre línies cadascuna amb una rima relacionada amb en Tocassons i les més ben valorades seran llegides durant el judici al bandoler. Encara amb totes les intrigues d'aquesta festa, Taradell ja està a punt perquè en Tocassons torni a fer-se l'amo del poble.